Casal d'Alella. En aquestes magnífiques instal·lacions, un lloc ideal per desenvolupar el joc de l'Scrabble. Tenim les mesures adequades i aquí estem amb aquest 8è campionat. En gaudirem fins al final. Com en tots els campionats, també tenim la taula jove. Els pares poden fer el seu campionat mentre els seus fills i els seus nanos estan a part amb altres taules fent el seu propi campionat. Un dia ideal per jugar a l'Scrabble.